Si us agrada el pernil d'ànec, us animem a preparar-lo a casa. És senzill i queda molt bo. Per fer-lo necessitem pocs ingredients. Un magret d'ànec, unes branques de farigola, 2 cullerades de pebre negre mòlt, 2 de pebre vermell dolç i 1 quilo de sal gruixuda. Per preparar-lo agafem un recipient de la mida del magret i posem una base d'uns 2 centímetres de sal, unes branques de farigola i el magret al damunt. Tornem a posar unes branques de farigola i cobrim totalment amb la resta de sal. Tapem el recipient i el deixem a la part més freda de la nevera durant 24 hores. L'endemà traiem tota la sal i el netegem bé sense rentar-lo. Agafem un drap de cotó i posem el magret a sobre. I repartim per als 2 costats els 2 tipus de pebre. Si volem, també els hi podem posar barrejats. Emboliquem el magret i el deixem a la part més freda de la nevera durant 3 setmanes. Per assegurar l'èxit del magret és important que el deixem en una zona que no tingui res d'humitat. I just passades les 3 setmanes el desemboliquem i ja el podem tallar. I ja el tenim, un pernil d'ànec d'una qualitat excel·lent que us sorprendrà. I tal com fem sempre, us demanem que no marxeu sense deixar-nos un like i subscriure-us. D'aquesta manera ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.